El nou decret aprovat ahir pel govern encara no només no resolgui la situació, sinó que encara la pot complicar més. Però bueno, com deia, s'han produït aquestes reunions durant tota aquesta setmana. Estàvem a l'espera que sortís algun tipus d'acord efectiu amb mesures concretes. I el que també hem vist aquesta setmana és que les entitats financeres es van posar nervioses quan finalment veia que s'aprovaria alguna mesura i es van avançar al govern i públicament van dir quina era la mesura que elles volien impulsar, que era una moratòria parcial de desnonaments de casos d'extrema vulnerabilitat. Exactament la mesura que finalment ha aprovat el govern. O sigui, em sembla profundament lamentable que després d'aquests 4 anys de denúncia de la problemàtica, on confiar en les bones pràctiques i en la bona intenció i en la bona iniciativa de les entitats financeres clarament ha estat un profund fracàs que ens ha portat a l'abisme social, després de tot això, el govern un cop més ha cedit a la pressió d'aquestes entitats financeres i ha aprovat exactament la mesura que elles estaven disposades a assumir. Finalment, què és el que s'ha aprovat? S'ha aprovat una moratòria de desnonaments molt parcial, que exclou a la major part de la gent afectada. Nosaltres tenim estadístiques pròpies i estem treballant amb les dades per, esperem en breu, poder donar unes dades de quina gent, quanta gent calculem que es pot beneficiar d'aquestes mesures. Però ja sabem per la nostra pràctica diària que la major part de la gent que tractem queda exclosa. No només això, sinó que la mesura del decret que decreta la moratòria de desnonaments parcial és tan restrictiva que a més utilitza criteris completament arbitraris i discriminatoris. Doncs, per exemple, es dona l'absurditat que per poder-te acollir a la moratòria de desnonament de 2 anys, tu ho pots fer si ets una família que tingui un nen menor de 3 anys, però no si ets una família que tingui 2 nens de 4 anys. Llavors, des de quina objectivitat, des de quin criteri d'intervenció pública es pot defensar una mesura d'aquest tipus? No? Jo no sé com el govern podria explicar cara a cara a les famílies, per exemple, que estiguin igual afectades que una altra i que tinguin 2 nens de 4 anys, que elles no es poden acollir en aquesta moratòria. Realment no té cap mena de sentit. No només això, sinó que pot empitjorar la situació. El fet que aquesta mesura no respongui a la major part de les persones afectades i que fiqui aquests criteris tan limitats com és tenir un nen menor de 3 anys o tenir persones dependents amb malalties greus que els impossibilitin treballar o família nombrosa o casos de violència de gènere, doncs podria portar-nos a una lògica perversa on les persones que quan es veuen abocades a la pèrdua del seu habitatge estan en una situació d'extrema vulnerabilitat només per aquest fet, o sigui, no calen elements extres, o sigui, això el dret internacional ho té plenament i àmpliament recollit, com la pitjor vulneració del dret a l'habitatge és un desallotjament forçós per motius econòmics sense que hi hagi un reallotjament garantit, és la pitjor de les vulneracions, això genera una desestructuració de la persona i del nucli familiar des de tots els punts de vista i per tant ja és en si mateix una situació d'extrema vulnerabilitat. Però com deia, aquesta intervenció del govern amb aquesta moratòria que ha dictat les entitats financeres pot empitjorar la situació perquè desencadena una lògica perversa que precisament perquè aquestes persones en aquesta situació de desesperació extrema estan desesperades literalment, es pot produir que les persones, per exemple, decideixin tenir fills quan no pensaven fer-ho, perquè si tenen un nen menor de 3 anys ja tornaran al desnonament. O podria ser que es provoquessin mals a la seva salut per tenir una malaltia greu que els incapaciti. Clar, es produeix una lògica perversa que pot portar a empitjorar encara més la situació, des de tots els punts de vista. Aleshores, davant d'això, pensem que el govern encara està a temps de rectificar. Han dit, afortunadament, que aquesta no era l'única mesura i que en els propers dies seguirien treballant en el tema. Estan a temps de rectificar des de tots els punts de vista, tant des del tipus de mesures empreses com des del procediment per decidir aquestes mesures. Encara poden consultar les persones afectades, encara poden consultar el poder judicial que ha fet un pas endavant i ha ficat el crit a l'arma sobre el que està succeint als jutjats i per tant demanem que rectifiquin. Nosaltres estem disposats a col·laborar perquè aquestes mesures millorin. Per tant, recordem aquestes 3 demandes bàsiques que són de mínims i que són les que realment donarien resposta al problema actual. Algun tipus de dació en pagament de condonació de deutes perquè les famílies tinguin una segona oportunitat, una moratòria de desnonaments de vivenda habitual sense restriccions i aquest fons de lloguer social que es pot fer a partir dels habitatges buits que ara es recuperaran de les entitats financeres a través del Banc Dolent. Aquestes són les demandes que estan en una iniciativa legislativa popular que s'està impulsant des de la societat civil, des de la plataforma d'afectats per la hipoteca i des d'altres entitats socials i sindicals, que ja ha recollit més de 600.000 signatures. De fet, les últimes enquestes que sortien deien que el 90% de la població recolza les demandes de la plataforma d'afectats per la hipoteca i, per tant, aquí l'únic que està faltant, l'únic que està fallant, és que realment les administracions públiques i concretament el govern escolti les demandes ciutadanes i comenci a ficar una mica d'ordre en el que és, recordem, una absoluta anomalia. Per acabar, fem una reflexió de la societat. O sigui,
El que estem demanant no és només per garantir els drets fonamentals de les persones directament afectades per execucions hipotecàries. El que estem demanant és l'única possibilitat de sortir de la crisi. Un país no sortirà de la crisi si la seva població no pot sortir de la crisi. Si enviem a centenars de milers de persones, les excloem del sistema, les expulsem, les convertim en proscrites financeres, amb tot el que això suposa, no només que et puguin embargar una part de la nòmina, sinó que les enviem a l'economia submergida perquè passes a ser un proscrit financer. Per tant, són impostos que es deixen de recaptar, per tant, són milers de persones que són usuàries perpètues dels serveis socials. O sigui, així serà impossible que sortim de la crisi. De fet, en els països més liberals estan regulades alguna forma de liquidació de deutes perquè tenen molt clar, per exemple, als Estats Units, que si les persones no tenen aquest dret a la segona oportunitat, és impossible que la gent tingui incentiu per començar una activitat econòmica, cosa que és condició necessària per sortir de la crisi. Per tant, insistim, com a país per sortir de la crisi hem de regular aquesta segona oportunitat per a les famílies afectades i hem de garantir el dret a l'habitatge. Recordem que la situació és molt complicada, però que al mateix temps sí que ens podem felicitar des de la societat civil que havent començat amb un crit en el desert, sense cap mena de recursos, sense cap infraestructura, fins i tot siguem criminalitzats per part de l'administració pública, hem aconseguit finalment que hi hagi un debat general a la població, hem aconseguit que hi hagi una conscienciació social sobre el drama de les execucions i dels desnonaments, estem aconseguint coses, o sigui, la societat civil ha liderat una resposta que no estava donant l'administració pública, estem aturant els desnonaments, les plataformes d'afectats han aturat ja més de 500 desnonaments, estem aconseguint negociar centenars de dacions en pagament cada dia, condonacions de deute, lloguers socials, o sigui, estem aconseguint que administracions locals, autonòmiques, cada cop busquin més mecanismes de resposta, per tant, estem aconseguint moltes petites grans victòries, ara falta augmentar la pressió fins que efectivament hi hagi una resposta global i estructural en aquesta reforma de la llei necessària per garantir els drets del conjunt de la ciutadania. Estic convençuda que ho aconseguirem i per això farem noves actuacions que ara també altres companys anunciaran. Moltes gràcies. S'han firmat hipoteques amb avals creuats. Això vol dir que una persona avalava una altra i l'altra avalava una altra, de manera que s'estaven imposant garanties que eren inexistents i les persones estaven garantint dos préstecs hipotecaris globals, impossibles de pagar. També es firmaven hipoteques amb avals desconeguts. Les immobiliàries proporcionaven avals quan els bancs veien que la persona no podia, no cobria la garantia, amb la qual cosa li portaven algú que li feia un favoret i li aconseguia que li concedissin la hipoteca. També es feien compres creuades, de manera que veien famílies que de vegades són propietàries de tres terceres parts de tres habitatges diferents. Per altra banda, no ens podem oblidar de la falsificació documental, de com les immobiliàries i amb la connivència dels bancs han acceptat falsificacions de nòmines per concedir préstecs. No podem oblidar-nos de les clàusules sol, ha baixat molt l'Euríbor, hi ha molta gent que està afectada perquè té la clàusula aquesta que li obliga a pagar sempre com a mínim un 3%. Per altra banda, no s'han fet bones les avaluacions de risc. Sempre s'ha sobrepassat, quasi sempre, el 80% que recomana la llei del mercat immobiliari. Sempre els bancs buscaven garanties addicionals, però realment el que ha passat aquí és que s'ha sobreendeutat a les famílies, sobrepassant aquest 80%. Hem trobat préstecs hipotecaris que tenen una quota final única, de manera que la gent amb 70 anys es veu que està obligada a pagar quotes de 45.000 euros. Òbviament aquestes hipoteques estaven concedides i abocades al fracàs. I potser una persona ha pagat tota la vida la seva hipoteca i es troba que amb 70 en l'última quota ha de pagar 45.000. Pensem si les pensionistes podran fer un únic pagament de 45.000 euros. Parablement, no podem oblidar les hipoteques pont, no? Comprem un altre habitatge nou que ja et vendrem en l'anterior. La gent, les famílies que han volgut millorar una mica perquè potser han augmentat el número de membres de la família, es troben que tenen dues hipoteques i que s'han d'empassar les dues. I aleshores les estan abocades, òbviament, a no poder pagar-les. I la veritat és que totes aquestes qüestions de les que estem parlant, com molt bé deia l'Ada, probablement estarien o tindrien una solució molt fàcil, perquè a través d'una llei de sobreendeutament el que permet és que un jutge analitzi cas per cas i pugui aturar un desnonament o pugui aturar una execució hipotecària. Quan comença a regular és absolutament inconcret, incomplet i vergonyós. Inconcret perquè, en fi, són dos simples articles
que deixen molts temes a l'aire, incomplet perquè només regula una petita part del problema que tenim sobre la taula, i això més o menys ja s'ha, en fi, s'ha posat sobre la taula, inclús des del govern, de dir, això és una regulació molt parcial, i per tant és un petit pedaç dintre d'un gran problema que no s'afronta amb aquest Reial Decret. I vergonyós perquè després del treball que s'ha estat fent amb aquesta matèria, després de totes les propostes que es venen treballant des de fa 2, 3, 4 anys, que al final tot aquest circ que s'ha muntat aquests dies de reunions acabi amb 2 articles, en fi, regulant una petita part del problema, sembla, en fi, això, vergonyós. Pot ser per incompetència o per ignorància del que està passant, o inclús per ignorància del que està passant a fora de l'Estat i del que ens està dient Europa que hem de fer amb el procés d'execució hipotecària. Per tant, entenem que el que dona seguretat jurídica, que també s'ha dit moltes vegades, que la retroactivitat genera inseguretat jurídica, no és cert. El que avui, la situació que tenim avui, és la que genera una inseguretat jurídica de forma flagrant. Europa ens està dient que aquest procediment que tenim és un procediment injust, és un procediment que no s'ajusta a la normativa europea, i estem veient aquí els efectes dramàtics d'una normativa injusta que viola sistemàticament els drets humans i concretament el dret a una vivenda adequada i digna. Això lliga amb l'anomalia històrica que suposa aquesta regulació. És a dir, Espanya té una regulació de l'execució hipotecària i del sobretot de les famílies que no té comparació amb cap país, que Europa ens està dient que què estem fent, que no podem seguir per aquesta via, i per tant cal la regulació d'això, d'eliminar aquest sistema, aquest procediment sumari d'execució hipotecària. S'ha de canviar de forma radical, no pot ser que les entitats financeres tinguin aquestes prebendes, aquests privilegis que no hi ha cap altre procediment, i donar solució a les persones que estan endeutades. També, lògicament, s'ha de tractar, i això també ja s'ha comentat, el tema dels pisos buits i de lloguer social, que després, si cal, en podem comentar. És cert que hi ha una disposició addicional única que parla de crear un fons social de vivendes de la propietat de les entitats de crèdit, però no es diu ni quan es farà, ni amb quants pisos, ni, en fi, una inconcreció absoluta que, en fi, porta a entendre que això, o, en fi, és una qüestió d'incompetència o de... En fi, no s'espera això d'un govern que faci mesures d'aquest tipus. S'ha anunciat ja una mesura, que, en fi, que es pot concretar, de presentació col·lectiva d'escrits en els jutjats de primera instància durant de tot l'Estat, de presentació d'un escrit demanant la paralització de tots els procediments d'execució hipotecària que afecten a vivendes habituals. Això és una acció que ha sorgit de lletrats, advocats relacionats amb les plataformes, i al qual aquesta iniciativa s'ha adherit al Consell General de l'Advocacia Espanyola, que ha distribuït l'escrit a presentar en els jutjats per a tots els col·legis i per tant a tots els col·legiats, a més de 120.000 advocats de tot Espanya. Creiem que amb aquest Reial Decret que hem vist avui en el Butlletí Oficial de l'Estat tenim encara més motius per demanar la paralització immediata de tots els procediments judicials d'execució hipotecària. Ens donen més motius perquè si esperàvem que hi hagués alguna normativa que pogués abordar aquesta problemàtica, hem vist que això no resol absolutament res, el problema que tenim sobre la taula, més que en casos molt i molt puntuals i molt extraordinaris. Per tant, amb aquest tema el que demanem és la mobilització de tot el món jurídic, de tots els advocats, de tots els operadors jurídics, jutges, secretaris, funcionaris, agents judicials, que en fi, cooperin amb la paralització de tots els desnonaments, en fi, tots els llançaments i tots els procediments d'execució hipotecària, que es paralitzin de forma immediata tots els procediments, que busquem estratègies jurídiques per fer front a aquesta injustícia i, per tant, per fer justícia en aquests procediments.